Hi havia una porrassa que congriava un albó, tan alt com el Puig Major, i gruixat no era massa, i tenia una rabassa com el castell de l'Aró. Els ponerots i cauera i encima el que s'enfilaven, la mancó fins a Morella, les branques a Cornudella, feia una ombra de primera, a davall tots hi becaven. Un dia des de Castella arribaren molt de senyors, pensaven fer-ne tions, i llavors també estelles per llevar males idees d'un símbol de nació. En nom d'Espanya vengueren 1000 mestres per tallar-lo, picaren un any redó i encara no pogueren. I a la fi se resolgueren recórrer els traïdors, en trobaren un baldró, tot una els convenceren. Que té aquesta terra nostra que congria traïdors, diputats i senadors, hi ha mestres i professors, i també el senyor rector. I aquests són els pitjors, els diuen que són senyors, i sols els tenen per vostres, semblen tot triats a posta. Sempre hi ha un orador que canta l'idea bona, que els joves els ensenya l'antiga i vella cançó. Tantes ara com abans, perquè això ja ve d'enrere, només hi ha una senyera pels països catalans. Tantes hores com abans, perquè això ja ve d'enrere, només hi ha una senyera dels països catalans.